Bé, bona tarda. Estem aquí a l'Institut Banús amb els dos equips finalistes de l'Scratch Challenge d'enguany. I bueno, us els vaig a presentar. El primer equip finalista és Som el Futur, es diuen. I aquí teniu el Marcos i el Víctor. I el segon equip finalista, els Scratch Killers, tenim el Guillem, el Pol i la Júlia. Llavors, ara queden 10 dies aproximadament per anar a la final i estem treballant el projecte que va sortir l'any passat a la final. I bueno, com veieu, tenen tota la informació i ja estan posant-se en el tema. Estem molt contents d'haver arribat a la final i amb moltes ganes d'anar a fer un molt bon paper. Ens estem preparant fent petits reptes per quan anem allà se'ns sigui més fàcil fer els reptes i així estem aprenent. Ara estem fent reptes més fàcils i llavors anirem complicant per llavors un dia de veritat sigui molt més fàcil fer el repte. A mi em fa molta il·lusió fer l'Scratch Challenge perquè és un petit pas per anar més endavant i sabem moltes coses. L'Scratch Challenge per mi penso que ha de ser molt interessant i molt divertit perquè potser també coneixerem altres nens i ens farem amics. El repte que ens ha proposat ha sigut fer un circuit de cotxes per dues coses. Per mi, fer un projecte és més interessant perquè pots fer una mica més el que tu vols. Et proposen un objectiu, però el fas tu i no et diuen el que has de fer. I fer-ho en parelles o en equips també és molt interessant perquè entre tots ens podem ajudar. Nosaltres treballem segons qui ho sap fer millor. Si hi ha una persona que se li dona millor fer allò, doncs ho fa, i l'altre el que ell ja sap fer. Si un no sap fer una cosa, l'altre l'ajuda. Però si aquell dia el que no se li dona bé no ho sap fer, doncs després ho fa l'altre, encara que li surti pitjor, però sortirà bé. Anem al repte Scratch Challenge el 9 de juny!